Toni Carbó, Hola. gràcies per estar aquí, per atendre'ns, per buscar aquest espai. I si vols podem començar per ubicar-nos, no? Amb Sten. Moltes gràcies per venir a casa. Doncs estem a un barri que es diu Les Parellades. Estem a la punta del terme municipal del Pla del Penedès, on s'acaba aquest terme i comença ja Subirats, i Torrelavit també està aquí al costat. Ja aquí sota un torrent s'ajunten els tres termes, Torrelavit, Subirats i el Pla del Penedès. El barri pertany al Pla i una mica això és casa meva, no? És on he viscut de petit, m'he criat amb els meus pares, amb els meus avis i bueno, aquí envoltats de les vinyes, no? I com ha sigut l'evolució a nivell de tot, no? De la trajectòria teva, diguéssim, si comencem des del principi. A nivell vinícola ja havies palpat, no? Tot això des de petit, i sempre has estat vinculat a la vinya o hi ha hagut un moment que t'has plantejat de sortir i tal, com em comentaves abans? Bueno, no, de sortir mai, De sortir no m'ho he arribat a plantejar, crec recordar que no m'ho he plantejat mai, no? Sempre hi ha moments difícils, però sí que, bueno, jo de petit, l'avi, l'àvia, els pares, tots eren pagesos. Tot aquest barri, la majoria també eren pagesos. La família dels d'aquí, alguns els fills van anar a treballar a la fàbrica, alguns van estudiar, però jo vaig seguir continuant la professió de casa, no? De treballar a la terra, que és el que em havien ensenyat. I una mica, quan vaig anar a l'escola a estudiar viticultura i enologia en una escola agrària, que aquesta escola estaves una setmana internat i l'altra setmana estaves a casa, et deixaven ajudar, podies treballar a casa, fer tota la feina que havies de fer per poder continuar l'explotació agrària, no? I l'altra setmana estaves internat i allà estaves estudiant, que és, per cert, on vaig coincidir amb el Ramon Gené, que gràcies a poder anar a aquesta escola vaig coincidir amb ell, i vam fer molt bona amistat, degut a que dinaves allà, dinaves, dormies, jugaves, estudiaves, tot, no? Tot, però durant una setmana? Una setmana a casa i una setmana a l'escola. Quant temps? Vam estar 3 anys així, i després 2 més fent un postgrau d'administració d'empreses i una mica de màrqueting, una mica també. I com recordes aquesta època? Home, a mi em costava molt estudiar. Jo venia d'un col·legi que no hi havia pagesos, que em sentia una mica fora de lloc, i al anar allà va ser retrobar-me una mica amb més gent com jo, no? Clar, quan tu estàs ajudant a casa potser no pots estudiar tant o no pots dedicar tant potser o no t'agrada. A mi en aquell moment no m'agradava molt estudiar, no? Fins que vaig anar a aquesta escola, llavors sí. Llavors vaig sentir que és el que a mi m'atreia, el que a mi m'agradava, llavors tot em va agafar un sentit, no? Una mica de sentit. I bueno, va canviar una mica la vida aquí, no? Però bueno, passen moltes coses. Després tornes a casa amb unes idees, amb ganes de fer moltes coses, ganes de plantar chardonnay, de plantar merlot, cabernet, que és el que als anys 90 aquí a Penedès s'estilava. I llavors et trobes el pare que té 50 anys o 50 i pico i que et diu que no, no? I dius, ostres, trobes una persona que t'estimes molt i no et deixa fer el que tu penses, les idees, i bueno, em va costar molt entendre'm amb ell en aquesta època, perquè ell va ser bastant dur amb mi, però després, més endavant, em vaig donar compte que a ell li havia passat el mateix, no? Que el meu avi era un home molt fort, molt treballador, amb molt de personalitat, i no l'havia deixat amb ell fins que quasi va perdre el cap quan ja tenia 70 i pico anys. I clar, es trobava que jo ara, ell que començava a decidir coses, a fer una mica la seva, i venia jo
amb 20 anys a dir què havia de Jo vull fer. fer això, no? Sí, haig de plantar això, farem això, farem aquesta viticultura, farem tot això, i em va dir, noi, Espera't, no? Espera't una mica. També penso que a vegades t'han de deixar equivocar, no? Crec que hi ha una part molt important que t'han de deixar equivocar, no fotre-ho tot en l'aire, però sí que dius, mira, tu aquesta parcel·la fas tu el que vulguis, i ho fas a la teva manera, o fas el que tu creguis. Llavors, si t'equivoques tu, però clar, bueno, ja em va deixar equivocar, no? Vaig plantar una parcel·la de Chardonnay que ara... Ah, sí? Sí. Aquest any millor la passarem amb el Bosí de Sitges, si podem. Hòstia. I en aquest moment, què? Bueno, en aquest moment jo em vaig deixar... Em vaig apartar una mica, vaig seguir treballant a casa, tot ajudant a casa com sempre, pues, treballant, llavorant, tot, però sí que el cap no el tenia posat a les vinyes ni a casa, no? El tenia posat, pues, necessitava omplir-me de coses que em fessin evolucionar, que em fessin sentir bé, que créixer, i em vaig anar a un grup de teatre, i vaig anar 3 o 4 anys a un grup de teatre que allà hi havia un director també amb molta personalitat i ens va ensenyar moltes coses i bueno, també vam gaudir molt, no? Vam fer la Terra Baixa, Doña Rosita Soltera... Sí, m'has dit, no?, que fèieu Catalunya. Sí, vam anar per tot Catalunya. Bueno, va ser una època bastant bonica, el que passa que tenia això, que a casa no em sentia còmode, no? A més, com anaven les coses, nosaltres a aquella època veníem al raïm, i el raïm no es pagava molt bé, no? I me'n recordo anar a fer cues duent raïm i que encara no sabies a quin preu et pagarien. Havies entrat mitja barema i encara no sabies el preu que et pagarien al raïm, no? I, bueno, era un paisatge bastant desolador en aquell moment, per mi. Però en aquest cas com funciona? Tu agafes el raïm i tu no pactes ja el preu de... No, ara ja per sort normalment te'l diuen abans de començar, depèn del celler i depèn de moltes coses, no? Vale. Però els cellers que compraven més raïm en aquells moments, un dels que comprava, que nosaltres portàvem bastant de raïm amb aquest celler, Sí? te'l deia al cap de 2 setmanes d'haver collit, te'l posava allà a una finestreta i encara gràcies, perquè encara te'l pagava una mica més bé que altres cellers i encara gràcies en aquell temps. Aquí era sí o sí, era això, no? El que et deien era ells això, o anar a un altre lloc potser en què et pagaven menys raïm, o intentar canviar de filosofia, fer-te ecològic. En aquell moment no érem ecològics, jo encara era jove i encara no sabia molt bé com funcionava tot, no? I podies fer altres alternatives, però aquesta era una de les que et deixava viure de pagès. Vale. Però això portava que havies de tenir cada cop més vinyes, més mecanitzades, llaurar més, cada cop més ràpid. Clar, tot això no tenia res a veure amb el que jo havia viscut amb el pare i l'avi, d'anar a cavar tan tranquils, ara plantes patates, ara... de viure una cosa molt autèntica per mi, molt bonica, a viure una cosa que tornaves un engranatge més d'aquest... Una pressió, no? Sí, un engranatge més d'aquest celler, no, diguéssim. I a més sense els avantatges, perquè tu no tenies els avantatges d'un treballador, no? Tu, si no et volien el raïm aquell any, et deien que no i t'havies de buscar la vida, no? I això els hi passava a molts pagesos d'aquí, al Penedès, aquesta època, no? Que vivies i podies viure, però just, i com et dic, havies de tenir cada cop més terra. Hòstia. I quina edat? En aquest moment, quina edat tenies? Entre el teatre i treballar aquí a casa i tal? Bueno, jo des dels 14 anys que porto el tractor, no? Jo ja anava descarregant 16 anys. Doncs des dels 16, 17, 18, 19, fins als 25 o així, fins que amb el Ramon decideix, el 2002, fer una prova d'un vi al seu garatge, i llavors allà torna un altre cop la il·lusió de tot, no? Em diu si vull anar a ajudar-lo, i fem un vi, en aquella època Parker, perquè fem un vi de Cabernet Sauvignon, un vi d'una vinya aquell del 84, molt vella, cep en vas encara, de les més velles del Penedès, juntament amb els del Jean León, de Cabernet Sauvignon,
i fem un vi doncs, molt concentrat, madur, s'assembla més a vegades a un Priorat que no pas un Penedès, perquè fa un gra molt petit, i fem vi i comencem a donar a gent, a alguns amics de restaurants i això, i el troben bo i dius, ostres, allà se t'obre un altre cop tota una il·lusió, tot un ventall d'oportunitats que dius, bueno, això sí que m'agrada, no? Que el teu treball hi hagi una recompensa darrere, no? Perquè treballar a la terra és bonic, és dur, és sacrificat, però si no tens una recompensa a darrere, doncs costa, no? Clar. Vale, i estem parlant de que en aquest moment tu estàs a casa treballant, però te'n vas amb el Ramon a una parcel·la per treballar aquest projecte, diguéssim, no? Bueno, ell em diu si vull anar a ajudar-lo en tot, i ell fem aquest vi al garatge, però el 2005 ja fa el celler, i el 2006 ja comença la cosa més en sèrio, encara que vam trigar uns quants anys que anés a evolucionar una miqueta més, però el 2005 ja fa el celler, i el 2006 ja entrem la primera anyada. I el primer, com que veníem a raïm, ell també venia a raïm, doncs el que fem és com un hobby, no? Com en lloc d'anar a jugar a bàsquet al vespre o d'anar al gimnàs o d'anar a lectura o el que fos, doncs anàvem a fer vi. Anàvem al vespre, quan plegàvem de bramar i de dur raïm als cellers, doncs ens anàvem, fèiem el celler mascandí. Una mica va ser així, no? Tot. Començar com un divertimento i al final s'ha convertit en la nostra passió, la nostra il·lusió i la nostra forma de viure. Que bo. I com recordes aquesta part? Perquè imagino que els inicis sempre són durs, no? Al final. Home, per anar a buscar clients, per tot això, com va ser? Va ser dur, però no tan dur, perquè era més dur, com t'he dit, anar i que et sentiguessis l'últim engranatge d'una cadena. Allò sí que era dur. Quan vam anar a vendre, jo em recordo, vam agafar una motxilla a sota el braç, vam agafar una guia, vam ficar el vi que teníem, llavors el Quicks, el Quatre Xarelos, a la motxilla i ens vam anar a Barcelona, a la guia de vinos i restaurantes, i vam anar triant restaurants així, i ens vam presentar allà explicant el que érem nosaltres, una mica el que t'estic explicant ara a tu, i explicant el que fèiem. I clar, tens la virtut de la innocència, la il·lusió que comences i tot, i bueno, la gent en el 2007 ens escoltava com, bueno, superbé. Sí? Aquell dia ja vam vendre, teníem 1.500 de Quicks, i un ens va dir, aneu a aquest distribuïdor, i ens va dir que ens les comprava totes. Vull dir, va ser... Hòstia, que guapo. Sí, gent ens convidava a dinar, restaurants molt bons ens convidava a dinar, bueno, ens va passar coses sorprenents. Com més en tenien de vi, més bons ens, més bon tracte teníem. Vull dir, va ser una cosa bastant bonica, també. Després va venir la crisi i ja va costar una miqueta més tot, no? Perquè el 2008 ja hi havia la crisi, no? Però un cop ja havies entrat, no? I et coneixien. Ja vam començar a conèixer, no? I al final el que hem fet és ser nosaltres mateixos i bueno, intentar fer la nostra feina, portar-la a una botella i ja està. Molt bé. Teníem gent que ens ha ajudat i... I això ha anat creixent? Sí. Hòstia, fa fred, eh? Estem aquí a 0 graus. Estamos aquí on... Joder. Sí, sí. Aquí sempre fa fred en aquest temps, o què? Sí, aquest any portem aquesta setmana que fa molt més fred dels últims anys, però jo recordo anys de molt fred, de glaçades cada dia. Ara aquest any en portem alguna. L'altre dia estava tot blanc no sé si el dilluns, no, el diumenge. Estava tot blanc. Però és que em vas dir l'altre dia, no? Prepara't perquè que al final tinc la teva xaqueta, saps? Em fa, no? No, ja està bé, ja. Doncs en fèiem bastant més. Els últims 25 anys hi ha hagut un canvi climàtic bastant... Ho has notat tu, aquí? Sí? Sí, sí. Bueno, el que et dic, els torrents anaven plens d'aigua, les basses estaven plenes,
Hi havia fred, jo recordo inclús que plovia i t'apareixien tortugues a casa. Vull dir, coses que ja no es veuran, o no sé si es veuran mai més, no? Clar, és que tu portes aquí tota la vida. Sí, sí, tota la vida. Hi ha gent que se'n va a l'altra de punta i jo he creuat el carrer i he fet la casa al davant. Ja m'he quedat aquí. Vas, està molt bé. Vale, doncs estàvem amb Mas Candí, no? Amb el projecte, vas allà, comences en tot això. Sí, doncs allà, gràcies al Ramon i a la Mercè, que estic molt agraïts i sempre els estaré, podem començar a elaborar vi, guardem vinyes velles. Jo ja feia temps que guardava vinyes velles perquè sempre pensava que, dius, ostres, aquestes vinyes et donen... El raïm no és el mateix que les altres que plantàvem, no? I jo anava guardant vinyes velles i el Ramon també, i vam començar a fer vins d'aquestes vinyes que pensàvem que eren les millors que teníem i bueno, ajudats, assessorats per gent, un enòleg amic nostre ens va ajudar i després, bueno, estem amb la búsqueda sempre, buscant com millorar i com créixer i com evolucionar, no? Una de les coses que ens va fer evolucionar molt va ser el tast, per exemple. Nosaltres estàvem a l'aula de la vinya i el vi, tastant a cegues sempre, des de, bueno, el Ramon des dels finals dels anys 90, jo dels anys 2000, i així. Tastant a cegues portàvem, això, molts anys i és una forma que hem evolucionat nosaltres, no? Per dir si aquest vi t'agrada, no t'agrada, per què t'agrada, com és, què és el que t'agrada. Llavors, quan no saps res d'aquell vi, ets molt més neutral, molt més obert, tens una receptiva molt més important envers aquell vi. Llavors, quan destapes, vas a buscar els perquès, no? Per què he fet aquesta maceració, per què està en aquesta zona, per què té aquesta acidesa, perquè, ostres, et fan salivar i el trobes més llarg, o perquè dius, ostres, aquest gust a mi m'agrada i ja està, no? I tot això, quan ho tens sense cap referència, és una informació, crec que per nosaltres molt important, no? I a més, el C2, i poder anar xerrant, no, jo trobo això, a mi m'agrada per això, a tu t'agrada allò, a mi no, això. I això ens va fer créixer com a elaboradors, créixer com a tastadors, bueno, crec que ens va anar molt bé. I això com va ser? Perquè sí que em consta que teniu una llarga trajectòria d'això, de tema de concursos, que després si vols parlem. Però com et formes amb això? Només amb el dia a dia o després de fer el teu curs vas anar a aprendre? Bueno, això són cada dijous, menys dos almenys al setembre, que no podem, els mesos d'estiu que fem vacances, però cada dijous s'obren 8 vins o 6. Clar, des de fa 20 anys o 25 anys ja formes bastant. A més, al principi hi havia el noi, el Raimon, que et deia ara farem borgonyes, ara farem bordeus, ara farem varietats d'engarranatge, ara farem aquesta zona d'aquí. I ara, al final, ja portem 5 o 6 anys o 7 que ja decidim el que ens agradaria fer, no? O sigui, anàveu cadascú amb un vin? No, ell triava els vins. I teniu un mapa i tal, i aneu parlant? Bueno, ell feia de professor. Molt bé. Ell es preparava a la classe i era com un curs de cata. Era l'aula de la vinya i el vi, es diu. Sí. I ell també fa cursos d'iniciació i altres coses. Però ell feia això, ara fèiem Borgonya, no? I portava 6 vins de Borgonya i ja està, estàvem a cegues i ja està. I un cop hem fet vins a cegues sense saber res, no? Però sempre hi havia una temàtica, no? Una mica un curs de sommelier, que suposo que es fa així també, no? Sí, al final és així. I, bueno, però això era per, un noi que la seva passió era el vi, que té terres també i que ho feia per aprendre i per disfrutar. I com va arribar aquesta part de dir, vamos a presentarnos, ¿no? a concursos i tot esto? ¿Qué? Doncs el 2008 ens enterem d'aquest concurs, ens apuntem, llavors
apuntar-se era fàcil, encara, ara costa molt apuntar-se. I ara, sense saber de què va el concurs, sense saber res, acertem un vi, dius, ostres, el que passa que no sabíem, vam ficar l'Ugibot, que no recordo, l'Ugibot del Priorat, però no sabíem ni, ara sé que és del celler Espont o així, però jo no sabia ni que era el celler Espont, no sabia ben bé quines varietats tenia, clar, no sabia res, jo d'aquest, no ho sabia, tot això. Llavors ens donem compte, home, si hem acertat un vi sense saber res de res, potser que ens ho mirem una miqueta i intentem fer alguna cosa. I el segon any ens mirem una mica el catàleg del Vila, mirem quins vins porta, tot això una mica, els noms, coses que, les varietats d'algun vi que dius, hòstia, aquest vi, quina varietat porta? Doncs això, no? I ja estem, i ens fiquem a la final, no? Dius, ostres, bueno. Algo hacemos bien, no? Algo fem bé, no? I, bueno, per nosaltres ha sigut com un joc. No sé, com la competició, no? Si a tu t'agrada la pilota, si pots jugar a futbol i estar a la Champions, com un joc, no? Però no... Més que això, és un joc que no t'aporta... No és que sigui per millorar ni res, sinó és el joc en què vas a disfrutar, a passar-t'ho bé, que després ho passes malament, no? Perquè dius, ostres, he dit això i he posat una altra cosa. Dius, però... És una experiència bona, no, al final? Molt maca, molt maca. A més, és un concurs molt ben organitzat, super ben fet, amb vins de prestigi i que realment, quan et donen aquesta oportunitat d'una cosa que t'agrada, vas i... Però per què no? Sí, no? Vull dir, si tu fas música i et diuen, ostres, anem aquí a fer, no sé, una trobada de gent i aviam qui canta, qui fa això, suposo que... A nosaltres ens agrada molt. I el 2018, finalment, guanyeu, no? Vam guanyar el 2018, sí. Aquí ens vam treure una espina perquè portàvem 6 finals, 2 segons, i ja es feia una mica una cosa que dius, hosti... Tiene que llegar, no? Ho hem de fer. Ara ja estem tranquils, ara ja estem... A més, últimament bevíem molts vins naturals, ja no bevíem aquest tipus de vi que hi ha en aquest concurs, no? I llavors tot ens costava una miqueta més ja per entrenar, per fer les coses, però teníem aquella espina que deies, ostres, han quedat 2 cops segons, hem estat al final i a vegades un vi l'has canviat a l'últim moment, no? I dius, ostres, aquell any millor haguéssim guanyat, no? I teníem una espina bastant clavada i ens la vam treure, el 2018. I això què, com va ser? Bueno, a la primera fase va costar molt, però vam encertar 2 vins, 2 xampanys, i els vam encertar tots 2. Els altres vins molt malament. Vam passar a la final, i al final, allò que els cops que ens havíem equivocat, que havíem canviat un vi per un altre, que havíem fet desastres, o que l'havíem dit i no l'havíem posat perquè dius, s'haurà posat aquest i t'equivoques, doncs vam tenir la final més clara i evident, va ser una pausa, va ser un moment. Quan vam acabar, jo tenia la sensació que ho havíem fet molt bé. I dic, crec que hem guanyat. No sé, va ser el moment que dius, hòstia, ja està. Vaig tenir aquesta sensació, no sé. I va ser així. Vam fer-ho molt bé a la final. Vam encertar 4 o 5 vins, vam fer molt bé. Que bo. I en aquest moment on estaves? El 2018... Aquí ja estava una mica ja tot, o què? Sí, jo el 2012 començo el projecte de la Salada, també. Aquí està. Que el 2012, amb el Ramon, a mi em comencen a agradar els vins naturals, amb ell no tant. Estàvem els dos buscant el nostre camí encara, no? Havíem convertit les nostres finques de finques convencionals en ecològiques, havíem fet treballs en biodinàmica, estàvem canviant tot i jo el 2010 em començo a provar algun vi de vi natural, alguna cosa, i em comença a flipar, a apassionar. Dic, però què és això? Això és una altra cosa? Dius, això no és vi, és que és un suc de fruita, és una altra cosa, no? I m'agrada tant que clar, jo amb el Ramon sí que discutim molt, però sempre trobem un punt de connexió. I en aquell moment jo tenia
em dic, a mi això m'agrada molt, Ramon, i ell em respectava, aguantava, em deia, no, això fa aquesta olor, això fa aquesta... té voladis, té aquest... I dic, ja, però em senta bé, m'agrada, no sé què, i li explicava i ell anava aguantant. Recordo que anava a un restaurant i ell, si no menja bé o no veu bé, és una cosa que no li agrada, no? Ja que surts, ja que estàs els diners, vols que et tractin bé i vols menjar bé. Jo hi demanava un vi natural de Laureano Serres, precisament, que a ell no li agradava, però aguantava, no deia res. Estava allà callat i no perdia la compostura, no? Sí, i a partir d'allò ja busques, en Joan València també, que és el nostre distribuïdor, ens va encaminar molt ràpid a trobar els camins necessaris perquè t'agradava aquest tipus de vi. Vam anar a unes fires a la DIF Botell, a Samur i a Angers, que hi ha 4 o 5 fires de vins que són naturals, molt maques per aquest tipus de vi, en què veiem que hi ha pagesos que fan el seu vi, una mica viticultors com nosaltres, que els vins són de diferents colors, diferents olors, diferents gustos. Això em va apassionar i el Ramon de seguida ja va entrar i llavors ja vam anar... Finalment va entrar. Sí, no, finalment no, va ser 3 dies que li va costar al principi i ja està. Va entrar i vam decidir, primer vam decidir fer la salada, que jo no... Dic, reobrirem el celler de salada amb vinyes meves, de la meva finca, que treballarem a casa, amb l'Anna, i després, però ho fèiem a Mascandí. I després, fins al 2018, que m'has dit, és quan realment vaig poder donar d'alta el nostre celler, quan ja quasi tots els vins els faig aquí, menys el Roig Boig, que encara el faig a Mascandí. Una mica va ser així, no? Estàvem que hem deixat una part important de quan ve l'Anna, no? L'Anna Serra. Sí. El 2012, com deia, fem la salada, creem la salada, la primera anyada és 2012, el fem d'una idea, surt del Ramon i meva, com que a mi m'agraden tant els vins naturals, dèiem, per què no fem el teu projecte personal amb vins naturals, no? I comença així. Però jo, al cap d'any del 2010 a l'11, perdo el pare i va ser així de cop i volta, un càncer fulminant. Em va portar tots els raïms als cellers que veníem i em diu, el 20 d'octubre, em diu que es troba malament i el porto i em diuen que en 3 mesos el perdré, no? Per mi va ser un cop molt dur, que se'm va caure bastant el món a sobre, gràcies a l'ajuda del Ramon i a la Mercè i tots i a la vinya, perquè anava a la vinya caminant, recordo, perquè duia una ira a sobre que no me la podia treure i anava a la vinya caminant, per intentar pair una mica aquestes desventures que porta la vida, no? I el 2011, l'Anna, que estiuejava aquí amb el seu pare a vegades, aquí a Esparellades, tenim una casa aquí a Esparellades, jo ja ens coneixíem i fèiem bones migues, ens fem parella, no? I ella ho deixa tot el que feia, és una noia de Barcelona, i ho deixa tot per venir a casa, no? I, em va ajudar moltíssim, no? A poder tirar endavant. Ella va aprendre a podar, va aprendre a dur el tractor, es va volcar en tot. No es dedicava al... No, ella treballava a Razmataz. Aquesta última època treballava com a cuinera va treballar per un home i també per un bar d'un teatre. I feia... A Razmataz. Sí, estava a Razmataz. Sí. Estava en merchandising i agafant trucades. Però clar, sí, estava allà en el món de la música a tope. Es va venir aquí a una altra història. Sí. Ella ja estava una mica cansada també de Barcelona i aquí ja sabia el que era perquè el seu pare tenia aquí la casa, just darrere meu, està a la casa, allà al fons.
I bueno, doncs, el deixar-ho tot i tot no va ser fàcil perquè ella ve d'un lloc, no sé, alguna de les discussions recordo que per què no fem vacances? Dic, ostres, no fem vacances, jo no he pogut fer gairebé mai, perquè les vacances a l'estiu doncs és l'època que tens molta feina a la vinya, no? No tots els anys, tens 2 setmanes abans de collir raïms que pots fer alguna cosa, però ja estàs pendent de si s'avança la verema, no s'avança, si plou, si no plou. I recordo que dius, ostres, que costava congeniar tots aquests 2 mons, no? Però realment ella es va bolcar en tot, em va ajudar amb la casa molt, tot, i ara tenim un nen junts, ella ja en tenia una nena, la Júlia, i bueno, quan d'això fem un bon equip. Molt bé, tio. I ara inclús té el seu projecte amb Amor per la Terra, que fa un vi, a la Vicenta, i bueno, som un equip, no? Fem tots junts, tant podar com fer el vi, qualsevol cosa ho fem tots junts, no? Que bé. També m'ajuda la meva germana amb el tema de mails, de tota la burocràcia que li dic jo, m'ho porta la meva germana, perquè si no, jo no puc. Sí, em comentaves abans també que hi ha algun projecte, hi ha alguna coseta, no? Sí, també hi ha... Clar, quan estàs a aquest món, sempre tens il·lusions i vas trobant gent que t'ajuda, i gràcies a un amic, el Raimon, de l'Aula del Vi, ens va ajudar, i volem fer un projecte que es dirà Raïm Mones, de raïm, i Ramones, perquè el fem el Raimon, el Ramon, una mica jo, o s'hi posarà la meva germana, i és un projecte de fer un vi per gent jove, no? Un vi desenfadat, que no sigui com tan carregós això del vi. No, dius, ostres, això té tants aromes, has de... que sigui tan sèrio, no? Tan formal, no? Una etiqueta... El tema del vi és això, no? Que costa una mica d'arribar perquè sembla que és com inaccessible, no? Sí, estem acostumats a que el vi és una cosa elitista, no? Al final, ha arribat un punt que hi ha botelles que es paguen uns preus desorbitats, no? I que han d'estar a restaurants molt bons. Llavors, s'ha perdut una mica el vi de pagès, el vi que es bevia de porró, la cultura del vi sobretot, no? I una mica la idea és fer un vi modern, amb els mitjans d'avui en dia, però sobretot pensant que divertit, que sigui divertit, que sigui desenfadat, que sigui una mica com un refresc, un suc de raïm. Ja sé que l'alcohol és perillós i tot, no? Però si s'explica com des de la vessant de la cultura, jo penso que és bo. I llavors penso que aquestes vinyes que tenim al Penedès, que a vegades es perden la identitat, que no sabem on va parar, que potser hi ha molt d'esforç, molt de suor darrere i el pagès no té cap resultat, poder fer un vi així, divertit i desenfadat. I ho teniu avançat, el tema, o què? Hem fet aquest any la primera anyada i ara estem amb les etiquetes. Ah, sí? Sí. I com està? Costa o què a l'hora de buscar... Ara som 3 a decidir i ja costa més, però sempre n'hi ha 2 que voten i un... Però no, ens entenem molt bé i al final és una part creativa, una part d'il·lusió. Jo crec que la vida sense il·lusió, sense creativitat, sense voler anar una miqueta més enllà, pot ser molt avorrida i molt passada, perquè a sobre poden passar com aquest any, no? Coses com aquest any, que no pots abraçar, que no pots tocar, que no pots... Que locura, no pots fer res, no? Tu has passat el... Jo l'he passat, a més, sí.
En 3 setmanes tancat a casa, patint, que no saps com estaràs, si t'han de portar a l'hospital o no. I vas anar a l'hospital o com? Vaig anar a l'hospital i tenia un principi de pneumonia, al final era bronquitis, i em van donar cortisona i al final van dir que si no m'ofegava que tornés cap a casa. I vaig tornar cap a casa i en una setmana ja em va parar la febre i va anar baixant i tot va anar bé per sort, però clar, n'hi ha que no els hi va bé, no? I, bueno, per això penso que ja que estem aquí de pas, hem de fer coses que t'agradin, no? Que t'agradin, que donguin un sentit a la vida, que donguin un sentit a tot el que a millorar, no? Aquesta vida, a intentar aportar alguna cosa a aquesta vida i bueno, si te n'en surts bé i si no, almenys haver-ho intentat, no? Pues sí, no, és que aquest any ha sigut molt bèstia. Sí, sí. Clar, els restauradors, amics nostres, que estan patint moltíssim, bueno, cellers, bueno, i molta gent, no?, que jo desconec, però que deu estar patint molt, molt. Bueno, hem de tirar endavant i ja està, no? Vull dir, al final hem de mirar endavant i ja està, no? No podem fer res més. A nivell olfactiu, tu que fas cates i tal, el Covid t'ha afectat perquè el César em va dir que ell... L'havia afectat. Sí, molt. Bueno, jo vaig estar 2 setmanes que no sabia si menjava un all, una ceba o què. Podia menjar plats que no m'agraden gens, me'ls podia menjar tan tranquil·lament. Ara jo ja noto bastant. Sí? Noto bastant. Inclús hi ha coses que potser em sembla que les noto més i tot, perquè ha sigut com un començar de nou, coses que potser ja la teva memòria les tenia processades, i ara em sembla que hi ha algunes... Però sí que no noto tan fi com notava abans. Inclús vaig patir, no?, un temps, perquè la meva feina es basa molt en això. A part de la meva feina, un dels meus millors plaers, que és el gust, no? I vaig patir una mica, però per sort, quan vaig començar a notar alguna cosa, sentir... Primer cop que vaig sentir una olor que estava cuinant l'Anna, vaig dir, ostres, ja sento alguna cosa. Tenia bona pinta. Vaig fer una celebració quasi, no? Hòstia. Però, bueno... És fotut. I encara continueu amb tema cates, perquè tot això també em va arribar per la Marta Casas. Bueno, la Marta ve a l'aula de la vinya, sí, home, la Marta molt maca. I ve a la vinya del vi, l'aula de la vinya del vi, que tem, bueno, ella fa 2 o 3 anys, no sé quan fa, ja que ve. El bo d'aquell lloc, cada cop ve gent més interessant, cada cop et comparteixes més coses i evoluciones més ràpid, perquè la Marta és una fan de la biodinàmica, de les coses menys palpables però més astrals, no? I ella t'aporta tota aquesta part que tu desconeixes, te la porta i te les comunica i tenim un WhatsApp. Molt maca, és una passada. I llavors evoluciones el doble, no? Perquè ella t'ensenya i jo espero poder-li ensenyar alguna cosa a ella, no?, també. I allà som 14, cada dia al tas, però som un grup que som uns 30. Uns 30 i ens anem tornant. Jo i el Ramon hi anem quasi sempre. O hi anàvem. Ara amb el Covid ha sigut, potser havia fallat un cop o 2 en la meva vida i ara amb el Covid he fallat 3 cops seguits o 4. Doncs l'altra gent, per un dia per la feina o pel que sigui, es van canviant, no? Però ara cada cop ja som els 14, entre els 14 cada cop hi ha més cops de colze. Sí, no? Sí. Home, té que ser guapo, però al final cadascú aporta el seu, no? Sí, a més ara ja no tant, però fèiem un viatge a cada zona vinícola del món. S'ha anat a Xile, s'ha anat a Alemanya, s'ha anat... El grup? Sí, cada any es feia un viatge a Borgonya, a Cots d'Oron, a Piemonte, a Sicília, a Hongria, tot arreu. Va haver uns, degut a la feina, i que els cellers que volíem visitar cada cop volien menys gent. Llavors va haver 2 o 3 anys de peron, una mica així dels viatges, perquè clar, anàvem en tren, érem 15, 20, 25, 30, que el viatge hi volia anar tothom, no? Sí o sí, volia anar tothom. I clar, els cellers que ja cada cop t'agradaven més, era més difícil accedir, no pots anar a un celler a fer una visita. I llavors, bueno,
es van restringir i ara hem anat a Geòrgia, amb menys gent... Hòstia, molt bé. Sí. I els torneos d'aquí ja, dieu, som un grup de vinyaters que... Cada cop tenim més contactes. Més contactes i llavors, sí, un que diu que té contacte el gestiona i diu, bueno, jo conec tal, jo que tal, podem anar aquí o allà. Joder, que guapo. No, molt xulo, i a més crec que viatjar, catar cigues, és molt important per evolucionar en el món del vi. Jo ho penso, almenys a nosaltres ens ha ajudat molt. Què t'ha portat, això? Aquesta part d'anar catant i tal, a nivell professional de lo teu? M'ha portat tot, no? És que és tot, perquè un vi així jo no hagués fet mai si no hagués viatjat, si no hagués vist un vi taronja, si no hagués provat els vins naturals, no l'hagués pogut entendre. Aquest viatge que vam fer a Loira em va obrir molt la ment, no? Allà hi havia 5 fires, hi havia una fira tipus gran, de grans marques, llavors hi havia 4 o 5 de petitetes, Penitents, la Difotell, les Anònims, la de la biodinàmica, ara no em sortirà el nom, però hi ha la fira dels agricultors biodinàmics de França, que n'hi ha també d'aquí. Hi ha la fira allà també, a Renaixents, no em sortia el nom, la Renaixents i la Difotell. I a Difotell es fan amb unes coves, no sé si has estat. No. Amb unes coves que són coves a la pedra, són unes caves, les caves Ackermann, a un lloc superfosc, tancat. Hi havia més de 200 viticultors de tot el món, però viticultors de poques hectàrees que treballen ells a la terra, així, que treballen sense sulfits o amb pocs sulfits, tot llevant natural. Un lloc fosc és on se'ns va obrir més la ment, no? Allà et dius, ostres... Què és això, no? No, clar, dius, però jo això no ho coneixia, no sé què era, sí que ja havia... Per arribar allà ja havia fet coses, no? Però no... Veure-ho tot de cop, dius, i tanta gent, i tanta gent que mou, que hi havia gent de tot el món, japonesos de tot el món, d'Austràlia, de tot el món, dius, ostres, al final això... La vinya és la teva capacitat i les teves vinyes, al final, no? Què pots fer? La teva capacitat i les teves vinyes. I, jo sense catar i sense haver tingut aquesta evolució no podria fer aquest vi que prenem ara, els Sotes Ametllers o cap altre d'aquests. O sigui que has vist una evolució de tu mateix amb el tema de les vinyes. Les vinyes o el tractament de les vinyes, com treballes? També. Jo, clar, el meu pare i el meu avi treballaven d'una manera que és més pròxima a aquesta, però vam tenir els anys 90, 2000, finals dels 80, una època de... El meu pare, per sort, no va voler posar mai herbicida i sempre amb l'acabadora anàvem traient la part d'entre cep i cep d'herba, però es llaurava, es ficava topar orgànic, es ficava aigua orgànica, adob mineral, es tractava amb penetrants, amb productes químics, i d'això, clar, tenir les vinyes així, totalment salvatges, deixem l'herba espontània que creixi, intentant que hi hagi la màxima vida possible, reduint el vigor perquè tinguin menys malalties. Un canvi de mentalitat molt gran, de la que anàvem. Aquí al Penedès, per sobreviure, havies de mecanitzar, abonar al màxim, treure el màxim de quilos possibles. Això la majoria de gent, ja que no, que aquest canvi que jo he fet ja el van fer abans o ja es van donar compte abans. Però hi ha gent, per viure, havies de fer això de pagès, perquè si no, no podies, no? I, ha sigut un canvi molt gran, no? Penso jo, de tornar una mica, de fer un pas enrere per tornar endavant, no?
Tu quan vas estudiar t'explicaven que això era el correcte, no, diguéssim? Sí, bueno, clar, jo anava a una escola que em deien que sí, que s'havia de mecanitzar tot. Bueno, és que tot ha portat cap aquí, no? Les subvencions, el, els cellers aquests que compraven més raïm, no? Volien tenir el raïm barat, llavors, clar, volen quilos, no volen que tu tinguis una parcel·leta vella que et doni més qualitat, realment no la volen. I jo em vaig donar compte, perquè jo portava una parcel·la aquesta d'Armot, que és una parcel·la que té de l'any 42, té més de 70 anys, quasi 80, doncs la portava al Codorniu i realment em vaig donar compte que no la volien perquè me la feien collir quan tothom li madurava el raïm i a mi jo ja feia una setmana que em havia madurat perquè feia 1.000 quilos a hectàrea, 1.500 quilos, 1.000, 1.500, 2.000 l'any que més. I clar, dius, hòstia, me la fan collir quan ja, una setmana després, quan ja s'ha passat, quan ja no està el raïm, em vaig donar compte que no. No interessava. Que realment no els interessava això, perquè volien una altra cosa. I jo, doncs, bueno, no estava equivocat. Pensava que sí, però no. I bueno, ara aquesta vinya que amb el meu pare dèiem, bueno, l'any que ve l'arrencarem, l'any que ve l'arrencarem, l'any que ve ha estat 10 anys arrencada, doncs encara és una supervivent. Encara està allà i ara aquí no hi és la botella, però és un vi que fem a casa i estic molt content, no? De no haver-la arrencat. I la idea és d'aguantar. Bueno, està molt vellet, està, doncs, aquest any, doncs, entre el míldiu i això, doncs, hi ha molt poquet, però la idea sí, doncs, aquella vinya és màgica. Les vinyes velles són màgiques, no totes, però quan tens una vinya que et dona doncs, una concentració, una acidesa, un volum, bueno, aquella vinya et dona tot, després d'haver donat, doncs, això, 80 baremes, 70 baremes, no? T'ho dona tot, no? Tot el que té, no? És que és una passada. Doncs això... I com valores? Perquè aquestes vinyes són una passada. I com valores tu ja de dir, ja ha donat el seu? Bueno, hi ha molts factors, no? Vull dir, aquí falten ceps, hi ha que tenen malalties de fusta, depèn, clar, quan ja veus que la vinya no et pot aportar res de res perquè doncs, o s'han mort o perquè realment el rendiment o que et dona ja no pots viure d'això, doncs ja està, no? L'has d'arrencar. Clar, nosaltres aquella l'havíem d'arrencar per ficar-li una vinya emparrada, un peu productiu i fer quilos. A més, està a la part més baixa, a part mitja d'una pendent, i si plantes una vinya jove allà pot donar molt, no? Però bueno, has de decidir el teu equilibri, buscar-lo, perquè a vegades el busques i no pots, no? És difícil. Sí, has de trobar el teu equilibri. Jo ara perquè venc el vi. Si no vengués el vi, jo hauria de tenir tot emparrat, tot mecanitzat, si volgués seguir visquent de treballar a la vinya. I això és un dels problemes que tenim al Penedès. És una mica que si volem viure de la vinya, ara mateix el preu del raïm són 30 cèntims i... 30. Una mitja, N'hi ha que hi paguen més i n'hi ha que hi paguen menys. Però la gran majoria va a 30 cèntims. I a 30 cèntims no pots viure, no pots pagar els gastos d'un any, i menys si tens malalties com aquest any. Llavors, doncs és una mica... Clar, estem al costat de Barcelona, si no volem que això es converteixi en ciment, per mi l'opció és tornar a recuperar les nostres vinyes, les nostres masies, fer una mica de vi, fer molt menys del que fem, però enfocat a vendre nosaltres. Sí. Jo penso que és una de les poques oportunitats que tenim, no? Perquè si no, no sé, portem una crisi bastant forta amb el cava i ja et dic, els pagesos a 30 cèntims aguantaran un any o 2 o 3, però més no, No, està la cosa aquí en el Penedès és complicat. Bueno,
gràcies a això tenim moltes vinyes encara, més del que hauríem de tenir, però també hem perdut personalitat perquè teníem vinyes velles, hem plantat moltes varietats forànies, moltes masies que tenien cellers s'han convertit en magatzem o en cases o s'han derrocat i hem perdut personalitat, però ara realment hi ha joves, i no tan joves, però amb esperit jove, que estan... crec que s'està canviant una mica. Sí, amb el Santi Borrell vam estar parlant i... El Santi els coneix molt bé, perquè ell ha fet quasi entrevistes amb tots, no? I realment jo només veig aquesta possibilitat, segurament n'hi deuen haver altres, però jo veig aquesta possibilitat, a més, per dignificar el teu treball també, no? Perquè si tu treballes la terra, aquest esforç ha de tenir una recompensa, perquè això és una cosa vocacional, a més, que no és fàcil, que és el nostre jardí de tots, no? Al final és el jardí de tots. Sí, bueno, el que parlàvem abans, no? El fred que estem passant aquí és el fred del treball, no? Si tu vens aquí a les 8 del matí a podar, que el sol acaba de sortir, amb tot gelat, els peus se't mollen, les mans, bueno, no notes els peus ni les mans, fins que no arriba allà a les 11 o a les 12 que ja el sol ja t'està escalfant una mica. Bueno, doncs tot això, clar, si ho pots ficar dintre una botella i vendre-la, doncs té un sentit, i si no, no en té. No en té tant, almenys per mi no en té. Doncs no. Una mica això. I ara on estàs? Com està la salada? La salada, la salada ha passat de ser un projecte bastant petit, molt petit, que fèiem 5.000, 7.000 botelles. Vam anar creixent una mica als anys 15, 16 i 17, però van ser anys també de molta sequera, que tampoc, tenia poc raïm, perquè hi havia molta sequera, i jo amb les vinyes velles encara ho vaig patir més, i amb el tipus de cultiu que faig jo també ho vaig patir molt més, i el 2019 vaig tenir molta producció, em trobo que no em volen el raïm que venc, que no me'l volen. Jo per sort aconsegueixo vendre raïm a cellers que em paguen una mica més bé el raïm, que volen raïm ecològic o biodinàmic i me'l paguen millor, però hi ha una forta crisi i la majoria em deixa a la meitat o que no em vol. I llavors, aquest amic, el Raimon, que una mica el Raimon també surt per tot això, no? Em deixa una tina i em diu, mira, et deixo una tina de 10.000 litres, i jo feia 10.000 litres en tot, màxim. I em deixa una tina de 10.000 litres. I clar, no és el mateix anar a buidar un remolc, buidar-lo, tornes cap a casa i ja no has de pensar en res. O agafar unes caixes de 10 quilos, trepitjar-lo amb els peus o trepitjar-lo com tenim una derrapadora, però molt manual, buidar-les i fer 10.000 litres de cop. Va ser un 19 que pensava, ja està. Llavors ve el 20 i encara és pitjor. I espera't el 21. Però vaig fer molt de vi. Sí, clar, i el 21 pot ser pitjor, no? Perquè com pinta al principi, al gener i al febrer seran durs, pinta. Doncs el 19 vaig fer molt de vi, no? I vaig doblar la producció, de passar de 15.000 a 30.000 botelles, no? Ara encara en tinc per vendre, però la veritat és que tinc molta sort i que m'han acceptat molt bé els vins i que quasi ho he venut tot, no? Quan un any com el 20 de crisi, amb restaurants tancats, en què a Barcelona a pobre estan que costa moltíssim, però per sort hem pogut vendre molt de vi i tirar endavant. I clar, estic amb el celler mitges en construcció, pagant hipoteques, 2 ICOs, una mica, però content. A mi el que em sap greu és això, que no puguem anar a un restaurant, no puguem celebrar, no puguem abraçar, que la gent no...
això sí que és fotut, no? I que la gent es mori o tot això ho passi molt malament, això sí que és fotut, però l'altre jo no em puc queixar. Pues això, que no sé ben bé com has agafat el Covid. Jo tampoc ho sé, perquè va ser una setmana que vaig estar amb el tractor, que no vaig tenir ni visites al celler, ni vaig anar a Mascandí, però sí que, bueno, vaig anar a fer coses al banc i fer coses i al final no sé com me'l vaig agafar. Però bueno, el fotut és això, les persones que ho passen malament, les persones que no se n'en surten, les famílies que no es veuen, bueno. Jo com que vaig estar amb el Covid, m'he enterat de... Sempre trobes, aquest l'ha tingut, aquest l'ha passat, aquest no sé què, aquest està a l'hospital, et vas enterant de coses i I no és fàcil, no? Tu mentre estàs aquí dius, hòstia, jo vaig estar al setembre sense màscara, sense res, treballant, fent-ho tot, i no ho vaig agafar. I una setmana que vaig a la vinya, l'agafo, no ho sé. Bueno, que al final... Bueno, esperem que aquest any... Home, aquest any ha de ser molt millor i esperem que vagi tot, sobretot que passi aquesta merda i que puguem tornar a celebrar, abraçar-nos, sobretot, no sé, si ens veurem sempre amb màscares, no? Penso molt ton, de petit, que vaig anar a l'escola amb màscara, vull dir, una cosa que... Molt forta. No sé, no... Sí, jo veig els meus nens, no?, i dius... Clar, normalitzar això és com una cosa, no sé, una mica anti-vida, no? Bueno, ells sí que d'alguna forma sí, ho entenen. Ho entenen. Sí, ho entenen. El meu gran diu, no, si jo estoy igual con mascarilla que... Sí, ho han formalitzat ja, sí. Per això, però jo ho trobo com una cosa que jo me'n recordo de petit, no? Que tot és il·lusió, dius, ostres, ells van allà amb la màscara i no poden tocar, han de fer això, no sé, és una cosa... El ser humà està preparat, no?, per tot, no? Sí, per adaptar-se a tot, està clar. Per passar, sí, està claríssim. Pues no sé, estem passant un fred molt bèstia. Un fred de collons. Portem aquí una estona... Sí. I ha sigut un plaer molt gran. Sempre acabem preguntant què representa el vi per la persona i en aquest cas et pregunto què representa el vi per tu. El vi és la vida, no? És la meva vida, no? Més que el vi, per mi ha sigut la vinya i després el vi ha sigut la forma de tornar a donar-li sentit a la vida, no? Però per mi ha sigut la vida de pagès, amb el meu pare, amb la meva família, entendre el que és treballar a la terra i quan arriba el vi és el moment que dona sentit a tot, no? A poder viure d'això, no? És el meu projecte de vida, de la meva família, és això. Que bé. Pues ha sigut un plaer, igualment. De veritat. No, moltes gràcies. Ha sigut un programa diferent, entre vinyes de 60 o 80 anys, sí, i amb un fred de collons. Però m'he passat molt bé, tio. Així, molt maca. Així la gent també sabrà que realment no? Que la vinya és això, no? És fred, és petit, clar, és que és molt maco. Dius, hòstia, aquesta botella l'ha fet aquest, no sé què. Però a la vinya hi ha fred, hi ha calor, hi ha suor, a més, quan plantes una vinya, no et dona, al final del seu fruit, te'l dona a partir dels 20-30 anys el seu esplendor. Clar, si t'equivoques amb alguna cosa, t'equivoques de 20 anys o 30, no? No és fàcil, però també és molt bonic. Bueno, mira el que l'ha passat Ara continuo, no?, amb el Sant Romà, no sé si l'has vist. Sí, bueno, això suposo que són enveges, són algú que té l'esperit molt pobre. Hòstia. I llavors, bueno, quan un sobresurt amb alguna cosa, sempre n'hi ha un altre que li fa mal, no? I això és el ser humà, també. Però bueno, el millor i el pitjor. Sí. No sé com ha anat, però m'imagino perquè les històries dels pagesos són aquí i allà i a l'altra punta del món són iguals.
Un plaer, Toni Carbó, Igualment. de veritat. Merci, Sergi. Gràcies per tot. Una abraçada.